Cedric, et som a desdia, ha sortit a entrenar-se ben content i ha rebut un bon grapat de felicitacions. A la fi ha arribat la seva hora, la seva sort, a la creu de Stepovic. Karpin ha deixat el serbi fora de la convocatòria per motius tècnics. Abdon i Cedric són els davanters escollits per intentar acabar amb una sequera golejadora que ja dura 3 partits. Els mallorquí i el nigerià han guanyat la partida que havia de ser el davanter estrella de l'equip. No, la veritat que és una competència molt sana, no? I ell és un bon tio i m'ho duim molt bé, la veritat. És un somni, no? Des que vaig arribar en aquesta casa, pues, havia somiat amb estar en el primer equip i tenir minuts i competir i lluitar per guanyar els 3 punts cada diumenge. Karpin també ha deixat fora de la llista per decisió tècnica l'israelià Solín. Vigàs per sanció i Martí i Agus per lesió tampoc no jugaran contra el Numància. L'equip castellà arriba a Palma després d'haver guanyat els 3 darrers partits i amb el menorquí Sergi Enric recuperat dels seus problemes físics. L'exjugador del Mallorca és el màxim golejador dels sorians en 7 dianes.